sí, aquest teniente sí. Ole. Ara. I seguim amb la colla Il·lusions de Caçà de la Selva. També un fort aplaudiment per ells. No hi porten el Paulí d'aixecar. Ah, així anàvem. En què ter? Tot seguit és el torn de la colla Nins de Banyoles. Un fort aplaudiment. El de correu tant, no? A continuació, la colla Xiroia de Barcelona. Un fort aplaudiment. Aquest en tenen un altre. I tot seguit, la colla Estel de les Gavarres, de Caçà de la Selva. Un fort aplaudiment també per ells. Un noi amb dues. Però